Jo realitzo un treball audiovisual de càpsules audiovisuals molt curtetes en les quals plantejo algunes preguntes i reflexionant realment és quin lloc ocupa en el nostre imaginari col·lectiu el tema del pensament, perquè al final vivim en una societat en la que s'ha relegat el tema de les humanitats a un segon plànol, no? L'utilitarisme, la rapidesa dels temps, l'economia, sempre són factors que van per davant, no? I al final el tema de pensar sobre la vida o qüestions inherents a la vida, que és algo que ens afecta a tots, al final pareix que no tenim temps en la nostra dia a dia o en la nostra quotidianitat de formular-nos totes aquestes qüestions essencials per a nosaltres. Me pareix que és molt interessant poder apropar tot aquest tema del pensament a la quotidianitat i obrir-lo al carrer, que al final pense que és una pena que sempre en el nostre imaginari sabem de tot i tal, però de moltes qüestions, de molts temes, però al final de vegades no sabem autors, no sabem teories, no sabem, n'hi ha un desconeixement molt gran, no? I me pareix que és una oportunitat molt bona per apropar propostes a la gent.